no és possible abastir a la població de Catalunya només amb el que es produeix a Catalunya. Però sí que podem intentar revertir el fet de que hi hagi molt producte que comprem aquí, que el portem de fora, i que en canvi hi ha productes que produeixen aquí, se'n va a 500 quilòmetres. Això no té sentit.